El cáncer de hígado son células malignas propias del hígado que se desarrollan en pacientes que tienen enfermedad hepática. La enfermedad hepática tiene diferentes estadios y uno de los estadios más avanzados es la cirrosis. La cirrosis es el grupo de pacientes que más riesgo tienen de desarrollar cáncer hepático. Existeixen diferents tipus de càncer de fetge i això depèn de la cèl·lula a partir de la qual s'originen. Morfològicament són diferents i els podem identificar mitjançant un estudi histològic, és a dir, amb l'estudi d'un petit trosset del tumor al microscopi. El carcinoma hepatocel·lular, que és el més freqüent, és aquell tumor que s'origina a partir dels hepatòcits, que de fet són la cèl·lula, diríem, més important i més abundant del fetge, però podem tenir altres tumors menys freqüents, com el cholangiocarcinoma, que és aquell càncer que deriva de les cèl·lules que revesteixen els conductes biliars a dins del fetge, o per exemple l'angiosarcoma, que és molt més infreqüent i que és aquell càncer que deriva de les cèl·lules endotelials, que són cèl·lules que revesteixen els vasos sanguinis. El cáncer de hígado primario es uno de los cánceres más frecuentes a nivel mundial. De hecho, estadísticas publicadas recientemente sugieren que es la sexta causa más frecuente de cáncer a nivel mundial. Las causas principales de cáncer de hígado dependen del tipo de cáncer de hígado que hablemos. Si estamos discutiendo el hepatocarcinoma, que es con diferencia la principal causa de cáncer primario del hígado, este cáncer aparece preferentemente en pacientes afectos de una enfermedad hepática crónica, fundamentalmente cirrosis. Hay que tener en cuenta que actualmente en la sociedad existen muchos pacientes con hígado graso, con grasa en el hígado, y esto es un factor etiológico reconocido de esta enfermedad. Si discutimos el otro tipo de cáncer más frecuente, que es el colangiocarcinoma, es un cáncer que también puede aparecer en pacientes con hígado enfermo, pero que en este tipo de tumor específicamente, en más de la mitad de los pacientes no existe ninguna causa etiológica que podamos determinar. El cáncer hepático básicamente se puede diagnosticar por medio de pruebas de imagen en los pacientes que tienen cirrosis, pero si los pacientes no tienen cirrosis, siempre necesitamos una biopsia. El tractament del càncer de fetge varia en funció de l'estadi en què es diagnostica la malaltia. Inicialment es consideren tractaments quirúrgics o tractaments guiats per la imatge i quan la malaltia és més avançada es passa a tractament que es diu sistèmic, que vol dir tractaments que intenten frenar la progressió de la malaltia. El tractament quirúrgic del càncer de fetge és el fonamental perquè s'ha establert que és el que té una finalitat curativa, té la possibilitat de curar el malalt. I es fonamenta en dos tipus de tractament. Un és la resecció hepàtica, que vol dir l'extirpació d'un petit segment del fetge que inclogui el tumor, i l'altre és el tractament quirúrgic amb trasplantament de fetge, que exigeix, en aquest cas, treure el fetge malalt i col·locar un fetge d'un donant. Pot ser d'un donant cadavèric o d'un donant viu. Cadascú d'ells té una sèrie de condicionaments perquè es puguin dur a terme. És a dir, no tots els malalts es poden trasplantar ni tots els malalts es poden fer una resecció. Los tratamientos guiados por imagen son tratamientos poco invasivos que consisten en llegar directamente al tumor y eliminarlo sin necesidad de cirugía. Hay dos grandes tipos de tratamientos guiados por imagen. Uno es la ablación, que consiste en introducir una aguja directamente en el tumor del hígado a través de la piel, como cuando se hace una biopsia, que permite quemar el tumor. El otro tratamiento poco invasivo guiado por imagen más utilizado es la quimioembolización. Este consiste en llegar a la arteria que nutre el tumor, se deposita tratamiento quimioterápico y posteriormente se cierra la arteria para que ese tumor ya no tenga nutrición. Como el tratamiento quimioterápico se administra directamente en el tumor, no hay los efectos secundarios habituales de la quimioterapia convencional. Una persona amb càncer de fetge pot seguir fent el seu estil de vida habitual, les seves activitats quotidianes. És veritat que a vegades, depèn del tractament que estigui fent per la malaltia, pot ser que això li produeixi una miqueta més de fatiga o cansanci. Aleshores, el que es recomana és alternar els períodes d'activitat amb períodes més freqüents de descans. En quant a la dieta, la principal limitació és l'alcohol. L'alcohol perjudica seriament un fetge que ja de per si està malalt. D'aliments pot menjar de tot, no hi ha limitació de quantitat ni de tipus d'aliment. Sí que és cert que més relacionat amb la cirrosi, més endavant el metge li pot proposar algun tipus de dieta concret que ja li explicaran al seu moment. Habitualmente, cuando a los pacientes les acaban de diagnosticar un cáncer de hígado, tienen miedo.
Lo que le podríamos decir es que actualmente hay tratamiento para la mayoría de los estadios de la enfermedad, que el tratamiento permite que esta enfermedad se convierta en la mayoría de los casos, pero obviamente no en todos, en una enfermedad crónica, y creemos que la clave para que el manejo de esta enfermedad sea más llevadero para el paciente es que lo hagamos de una forma multidisciplinar. ¿Qué quiere decir esto? Que varios especialistas trabajemos en conjunto con la finalidad de darle el mejor tratamiento y la mayor información a todos los pacientes.